Bé, doncs, si us sembla, iniciem. D'acord? Bon dia a totes i benvingudes a aquesta sessió de presentació de l'estudi que hem elaborat conjuntament entre Opcions i CETEM amb el suport de la Direcció de Justícia Global de l'Ajuntament de Barcelona. Aleshores, l'estructura de la sessió que tenim avui intervindran la Carla Canal, l'Ondits Portabella i en Jorge Pellicer. Aleshores, us animem a que totes les preguntes i comentaris les aneu posant en el xat. Nosaltres les anirem recollint i aleshores donarem un espai al final per poder traslladar aquestes preguntes a totes les persones participants. Comentar-vos també agrair-vos la presència i comentar-vos també que aquesta sessió es gravarà i estarà disponible a internet. Aleshores, sobretot, si en principi, si en algun moment interveniu i s'us dona paraula, si no voleu que aparegui la vostra imatge, sobretot no activeu la càmera. Finalment, comentar-vos que l'estudi i la presentació els publicarem en breu, per tant tindreu aquests materials disponibles i comentar que elaborarem aquesta sessió en català. Sabem que hi ha algunes persones que estan fora de Catalunya però havien previst aquesta sessió en principi en català, aleshores qualsevol cosa que hi hagi dificultats en comprendre estem a la vostra disposició per després poder clarificar. I sense més dilació, per una mica seguir el temps que tenim, ja que tenim moltes coses a comentar i un temps molt just, li dono la paraula a la Carla Canal i engeguem la sessió. Moltes gràcies. Carla, tot teu. Bon dia, perfecte. Mira, si em poses la diapositiva, començaré. Moltes gràcies a tots, i especialment a CETEM i Opcions, que han fet també aquest esforç de l'estudi i de la presentació. Jo volia simplement emmarcar el context d'elaboració de l'estudi. Nosaltres hem donat suport de part de l'Ajuntament de Barcelona en el marc de la coherència de polítiques amb impacte exterior, que té moltes potes, però el que avui ens ocupa és tant el tema de la compra pública responsable, que ara us explicaré, com el tema de la política alimentària. Llavors, en relació a la compra pública responsable, explicar-vos que l'Ajuntament està treballant en molts sectors, està intentant treballar en tots els sectors en compra pública responsable amb impacte exterior, tant electrònica, que participem amb Electronics Watch, com amb alimentació, amb tèxtil, amb salut, amb obres, etc. I que això ens porta, d'una banda, un treball intern dintre de l'Ajuntament i amb altres administracions nacionals i internacionals, i de l'altra banda, també un treball molt intens i molt interessant amb entitats que des de fa moltíssims anys ja fan aquesta feina de controlar les administracions o de treballar conjuntament amb les administracions per avançar. En concret, aquest estudi està en el marc d'un conveni que tenim amb CETEM, que agafa temes tant d'electrònica com d'alimentació. I tenim un altre conveni també que agafa temes d'alimentació i compra pública i impacte al sud, que és un conveni que tenim amb Grain, la revista Sobirania Alimentària i Via Campesina, que també en breu farem una presentació més centrada en el port i la soja i això serà un altre dia. I a part tenim molts altres projectes, en concret, que relacionen o compra pública responsable o tema política alimentària i impactes globals, amb Veterinaris Sense Fronteres i Justícia Alimentària, amb Novac, amb DESC, amb l'Acord de Comerç Just i Finances Ètiques, amb DESOS, amb espigoladors, amb la xarxa de consum solidari, amb Medicus Mundi, amb Aquava, la XES, SUTS i altres. Em semblava interessant dir-ho perquè, com que aquest any coincideix que és la Capitalitat Mundial d'Alimentació Sostenible que se celebra aquí a Barcelona, des de la nostra direcció tenim molt interès en vetllar que estigui ben representada la visió sud d'aquesta política alimentària, la visió global, vaja. Llavors, això entraria tant als projectes que nosaltres donem suport, que estan al voltant de la compra pública responsable, de l'impacte exterior, especialment, com són aquest que avui presentarem,
També tenim tota una sèrie de projectes, donem suport a una sèrie de projectes de formació en centres educatius que també tenen aquesta visió de la justícia global i que fan que els joves o els grans, perquè això també, centres educatius també poden ser universitats, tinguin aquest concepte de la interrelació, de l'impacte que té a fora el que fas tu o de les teves decisions. I, per últim, també donar a conèixer projectes de cooperació internacional que mostren alternatives que existeixen en el sud global, i això també donem suport tant a través de la convocatòria general de projectes a entitats, com també temes que fem de cooperació directa, sobretot amb ciutats, amb Maputo, amb l'Havana, amb el Líban, amb tants i tants països, i que també, a vegades també es mescla cooperació amb entitats i cooperació directa, i que també ens sembla important això, que estiguin el més presents possibles aquí a la capitalitat mundial, que en concret a l'octubre serà la setmana de la capitalitat on es concentraran la majoria d'actes públics, tot i que durant tot l'any i durant tots aquests anys ja existeix una política alimentària per part de l'Ajuntament de Barcelona que fa moltes accions, no es rescindeix a l'any de la capitalitat, ni encara menys a la setmana aquesta del Fòrum de Ciutats, hi haurà un Fòrum Internacional de Ciutats i també hi haurà activitats per la ciutadania. Doncs tota la informació la podeu veure aquí en el link que us he posat a baix, Alimentació Sostenible Barcelona, on també teniu una agenda mes per mes a tot d'actes que es fan. I realment és molt interessant perquè, vull dir, estem a març i està l'agenda plena d'actes cada dia, tant sigui de mercats, del que sigui, que tracten aquest tema des de diferents vessants, des de la vessant de la salut, des de la vessant de tal. Nosaltres posem l'èmfasi especial amb la coherència de polítiques amb impacte exterior i amb l'impacte al sud i la compra pública responsable. Llavors, sense més, ja passaria la paraula a l'Ondits o a l'Amanda. Carla, moltes gràcies. Aleshores, Ondits, quan vulguis, tot teu. Us presento, breument, comentar-vos que l'Ondits forma part de l'equip de compra pública responsable d'opcions i és una de les persones que ha participat en l'elaboració de l'estudi. Ondits, tot teu. Tens el micro silenciat, Ondits. Ara, doncs bon dia a totes i moltes gràcies per assistir a la presentació. La veritat que estem molt contentes d'haver arribat a aquest dia de la presentació després de la feina feta conjuntament en CETEM i que també ha estat possible gràcies a la participació d'altres agents, com per exemple el cas de les universitats públiques, que també hem pogut realitzar sessions de treball amb elles i així poder tenir un punt de vista que normalment no tenim i que ens és molt interessant i dona molt de valor afegit a l'estudi. Els hi hem agraït a nivell particular, però també volem fer públic aquest agraïment per al temps i els esforços que ens han dedicat durant aquests mesos de procés. Sense més dilació, m'agradaria començar a entrar en el que és l'estudi en si. L'estudi, com veieu, el que fa és analitzar els impactes vinculats o els impactes exteriors de la compra i contractació en els serveis de restauració de menjadors, però que no és una cosa que sigui única dels menjadors, sinó que hi ha una cosa que és que cada cop tenim més consciència sobre els vincles que hi ha entre el consum, sigui individual, o sigui a nivell d'empresa, o sigui de l'administració, sobre els efectes que pot tenir en l'exterior. I així queda reforçat també en marcs com tenim els objectius de desenvolupament sostenible, sobretot el número 12, que marca la necessitat sobre fer un canvi de producció i consum de les nostres maneres de consum, els principis de Ruggie o el que parlava la Carla ara mateix de la capitalitat mundial de l'alimentació sostenible de Barcelona. En aquest context és quan posem en marxa aquest estudi per intentar identificar aquests vincles entre els processos de compra i contractació i els impactes negatius a l'exterior relacionats amb els drets humans, els socials i ambientals.
Com ho fem això? Doncs a través de la ISO 26000. No volem entrar en molt detall sobre la ISO, però sí que veureu que tant el Jorge com jo parlem molt de matèries fonamentals. Les anirem repetint. Entre elles, per exemple, està el que és la matèria fonamental de drets humans, però no vol dir que els impactes, el que analitzem, estigui associat només en un punt, sinó que aquesta ISO, a banda de tenir 7 matèries fonamentals, són 6 principis transversals que afecten a totes les matèries i també té com 2 pràctiques que han de tenir les organitzacions. Per què ens serveix aquesta ISO amb totes aquestes matèries fonamentals, amb aquests principis i amb aquestes pràctiques? És per poder avaluar la responsabilitat social de les diferents organitzacions, siguin petites o grans, o que ho podem mirar en diferents fases del procés. Llavors, el que hem fet en CETEM és utilitzar la mateixa metodologia per, una banda, analitzar els processos de contractació a la Universitat Públiques de Barcelona i, per una altra, per analitzar en diferents productes la cadena de proveïment. Llavors, si entrem en detall en la primera part d'anàlisi de compra i contractació pública, que és la que explicaré jo, després ja deixaré pas al Jorge amb la cadena de proveïment, doncs el primer que vam fer és una selecció de diferents contractes d'universitats que operessin dins de la ciutat de Barcelona o zona d'influència, perquè com veieu el primer cas és de Terrassa, però per la seva rellevància també el vam seleccionar com que era molt interessant de poder tenir en compte en aquesta anàlisi. A banda d'això, una altra cosa que volíem tenir en compte a l'hora de seleccionar els contractes era que fossin el més actual possibles, que estiguessin més a prop en el temps, sobretot pel fet de l'aprovació de la llei de contractes del sector públic del 2017, que té molt a veure amb la inclusió d'aquests aspectes ambientals i socials i de bon govern. Com veieu, hi ha algun cas que és anterior a l'aprovació d'aquesta llei, però és pel que feia referència. Són contractes que són molt llargs i, per tant, hi ha aquest decalaix. A partir d'aquí tenim seleccionats els contractes i amb la metodologia de la ISO el que fem és intentar analitzar quins són els impactes dels serveis de restauració. Podria agafar el de la UPC, podria agafar el de la Pompeu, de l'Autònoma, de la UB i fer-ho per separat. Però un cop tu fas l'anàlisi de la materialitat del servei de restauració, aquest és vàlid per tots. Per tant, ara m'agradaria que poguéssim fer l'exercici de posar-nos en la situació d'estar en aquest servei de restauració i poder pensar en quins són els impactes ambientals, socials i de bon govern que hi ha en l'execució o la gestió d'aquests serveis. Aquí a l'esquerra teniu totes aquestes matèries fonamentals que us comentàvem i a la dreta quins són els impactes potencials dels serveis de restauració en general, que fins i tot podríem pensar que podrien ser aplicables a altres serveis de restauracions grans, com poden ser centres de gent gran o en hospitals. Al final, el servei pot ser bastant similar i els impactes també serien similars. En relació al que seria la governança, té a veure amb la dimensió empresarial de l'empresa que gestiona el servei i la democràcia interna. Com més gran, més difícil de prendre decisions a nivell intern. I en el cas de la restauració, el que tindrà molt a veure és en el tipus d'empreses que tenen accés a poder ser proveïdores de la restauració de les universitats públiques. Ja no sé què ha passat, s'ha anat una mica. Torna, perfecte. La segona matèria fonamental és la de drets humans, per això també hem fet una mica l'explicació de la ISO al davant, perquè la primera conclusió és que no hi ha una vulneració de drets humans de forma directa, com a mínim durant l'execució del servei de restauració. Després ja veurem que podem relacionar-ho amb altres coses. I també recordeu que era un principi transversal, però podem dir que no hi ha una vulneració de drets humans de forma directa. Després ja entrem més en detall. En relació a pràctiques laborals, doncs tots els serveis de restauració utilitzen molta mà d'obra, són intensius en ús de personal i per tant haurem de tenir en compte quines són les condicions en les quals es realitzen aquestes feines, tenir en compte que són jornades que són llargues, que tenen una càrrega física de treball important i que no hi ha una remuneració molt alta tampoc per aquestes feines. En medi ambient,
Aquí potser sí que és un dels impactes com a mínim més evident, no? Vull dir, hi ha un gran consum de productes alimentaris amb una generació de residus associada en aquest consum i després tot el que seria el consum d'aigua, el consum d'energia. En relació a pràctiques justes d'operació, té a veure amb quines són les relacions de les empreses gestores amb, per exemple, amb subcontractes o proveïdores. No? I aquí podem veure que hi ha un gran número, no, de proveïdores per a aquests serveis de restauració. Per tant, és un punt complex també dels anàlisis que hem hagut de fer. En relació a l'aspecte de consumidors, és l'atenció als usuaris, el nivell de satisfacció, del seguiment que pugui fer no només un usuari o usuària del servei, sinó també el seguiment de la pròpia universitat en la gestió del menjador. I finalment, com a setena matèria fonamental, trobem la participació activa i desenvolupament de la comunitat. Aquí veurem que és més limitat tot el que s'hi pugui incidir, però quins serien els impactes, no, sobre la comunitat. I ara, un cop tenim aquest mapa general de quins són els impactes que es poden produir en el sector de la restauració, si anem passar la pàgina, perfecte. Si anem pas per pas, m'agradaria comentar bones pràctiques que hem observat a les universitats i aspectes que es podrien millorar, sense entrar en detall de quines, sinó després, com ha dit l'Amanda, tindrem l'informe públic i llavors sí que hi haurà la informació detallada de cas per cas. En el cas de la governança, per exemple, hem observat que hi ha bones pràctiques com el fet que es pugui fer una reserva social, és a dir, que aquell servei que s'externalitza des de la universitat el pugui gestionar una empresa d'inserció, un centre especial de treball no, però sobretot aquí en aquest cas una empresa d'inserció, no, però que és un servei que ho pot portar una empresa de l'economia social i solidària, per exemple. O hi ha altres casos en què s'ha lotificat, és a dir, que el servei es prestava en diferents edificis i, per tant, en comptes de que una empresa pugui gestionar els 3 serveis alhora, es lotifica i, per tant, es dona l'accés a 3 empreses diferents o es facilita l'entrada a petites i mitjanes empreses en aquestes licitacions. Per això també comentàvem els aspectes a millorar, vull dir, si els imports són molt elevats, estem parlant que són serveis que poden abastir entre els que hem analitzat, entre 6.000 usuaris i 14.000 a 15.000. Per tant, les solvències que es demanen a vegades són molt elevades, això dificulta l'entrada a petites i mitjanes empreses, però una altra de les opcions que es podria fer per facilitar aquesta participació a empreses de menor mida és el tema de la subcontractació, que també entrarem en detall una mica més endavant. En tema de la matèria fonamental de drets humans, hem dit que no hi havia una afectació directa, no? Però sí que s'han recollit en les licitacions, com la majoria de contractes ens estan parlant, no? En els plens de prescripcions tècniques ens parlen que no hi ha o s'obliga a l'empresa que gestiona el servei a no discriminar per raó d'origen o que s'ha de promoure la igualtat entre homes i dones o com a criteri de desempat també, per exemple, el fet que tindrà prioritat les empreses que tinguin contractats un percentatge major de persones amb diversitat funcional. Aquests serien aspectes positius per respectar. Després també tenim aquestes coses a millorar. En tots els contractes, per exemple, s'observava com hi ha la necessitat d'uniformitat del personal, però sense entrar en detall de quines són les característiques de qui han de portar aquesta roba. O, per exemple, en molts d'ells es recomana, es valora o fins i tot s'obliga l'ús de cafè de comerç just. Però hem de veure quin és el seguiment d'aquests productes de comerç just compromesos i que es valoren a l'hora d'atorgar aquestes licitacions. Aquí suposo que anirem parlant més d'aquest apartat. En el tema de pràctiques laborals, que hem dit que hi havia molt de personal, sí que tenim bones pràctiques recollides en tots els contractes, perquè la majoria d'ells es valora la formació del personal més enllà del mínim, és a dir, més enllà de riscos laborals o d'higiene. En tots ells es contempla la subrogació del personal, però sí que es podria valorar altres tipus de mesures socials com la conciliació familiar o preveure
mesures per alleugerir aquesta càrrega física, no? que dèiem en els esforços. A nivell de medi ambient, doncs com hem comentat, potser sí que és l'aspecte més clar o l'impacte més clar i també és el que porta més anys amb nosaltres. No? De fet, en totes les universitats analitzades tenen una política de sostenibilitat al darrere i això queda molt ben reflectit després en les seves licitacions. No? En diferents parts del procés s'han incorporat com criteri d'adjudicació, com a condició especial, temes ambientals. Què es podria millorar? En cap d'elles, per exemple, es parla, sí que en algunes parla de reducció, no? D'intentar reduir la generació de residus, però no hi ha una menció específica al tema del malbaratament alimentari, que creiem que potser és un dels impactes més importants quan hi ha tant de menjar involucrat. No? I un altre aspecte que ha sortit i anirà sortint durant tota l'exposició és el tema de un cop les empreses es comprometen a segons quines coses a nivell ambiental, què és el que passa durant l'execució, no? Com podem fer aquest seguiment de les millores que s'han compromès les adjudicatàries. Això també anirem parlant. I aquí també, quan parlem de les pràctiques justes d'operació, ja he comentat que es relaciona amb governança, dir, si es permet la subcontractació en les licitacions, en aquest cas són 2 de les 4 es permetia la subcontractació, és quina és l'extensió del servei de la restauració en la cadena de proveïment. No? Entenem que és bo la subcontractació sempre i quan hi hagi aquesta extensió de la responsabilitat social i dels aspectes compromesos de l'empresa gestora cap a les altres implicades en la cadena de proveïment. I aquí suposo que és on entrarà més al detall el Jorge, que ja ens ho comentarà més endavant. En relació a l'aspecte dels consumidors i consumidores, doncs, comentar-vos que totes també tenen el full de reclamacions, que hi ha una actuació reactiva a les queixes que puguin tenir les usuàries dels menjadors universitaris i que totes elles tenen un respecte a la diversitat de dietes. Tenint en compte que aquestes n'hi ha que poden ser per intoleràncies al gluten, en totes elles respecte, i sí que és veritat que en 3 de les 4 analitzades també s'obliga a l'empresa que hi hagi una oferta, una possibilitat de fer aquest àpat per persones veganes o vegetarianes. Com a aspectes a millorar hem posat aquest pla de comunicació per la comunitat perquè hem trobat molt interessant i molt curiós que sí que és veritat que hi ha una universitat que té una política d'alimentació saludable molt forta i que queda molt reflectida en tota la licitació, bàsicament per intentar reduir la petjada ecològica, intentar reduir el consum de proteïna d'origen animal, però no hi ha aquest enfocament cap enfora i no sabem fins a quin punt la comunitat universitària està al cas d'aquesta política universitària i això ens dona a pensar que un pla de comunicació per acompanyar la política alimentària o el que es decideix en aquest servei de restauració podria ser bastant òptim per informar i ser transparents en relació a la comunitat universitària. Finalment, la 7a matèria fonamental que hem analitzat és la participació activa i el desenvolupament de la comunitat i aquí ens torna a sortir la reserva social perquè al final no deixa de ser una manera de potenciar el desenvolupament de la comunitat, és ja des del principi dir en aquesta licitació tindrem empreses d'inserció que gestionin el servei. Com a aspectes a millorar, en moltes licitacions també ens surt ens apareix com es valorarà aquest consum de productes de proximitat, però un altre cop no queda clar com poder fer aquest seguiment, com podem garantir que realment els productes proveïts en els menjadors siguin de proximitat. Això també té unes limitacions a nivell legal, però que poden ser solventables d'alguna manera. I fins aquí seria la part de compra i contractació. No sé si he tingut moltes preguntes, si no les podeu anar fent pel xat i la recollim després. I ara ja donaria pas al Jorge per parlar de la segona part. Hola, bon dia a totes. Moltes gràcies, Ondits. Intento
No sé on dit si em pots donar pas amb el PowerPoint. Que el pugui... Ah, ja està. Vale, gràcies. Bueno, una mica conforme comentava l'Ondits, la part que ens hem dedicat a fer recerca des de setembre, sobretot, ha sigut en la cadena de subministrament, de proveïment de 3 productes alimentaris concrets. No? Quins 3 productes? Doncs són aquests 3, el plàtan, la tonyina i el sucre. Sí que és veritat que la idea inicial era fer tota una anàlisi intentant arribar a la traçabilitat del producte des de l'origen fins al consum final, als plats, diguéssim, dels serveis de restauració universitaris, però com us podeu imaginar, és una feina ingent i, a més, ens hem trobat el que ja ens esperàvem, no? Que l'opacitat dels mercats en molts aspectes fa aquesta tasca pràcticament impossible. Llavors, per què hem escollit aquests 3 productes? Com veieu a la diapositiva, bàsicament són productes que per rellevància de consum, sobretot el plàtan, la primera fruita consumida a Europa, la segona en l'estat, després de les taronges. Segur que ho teniu, si heu estat a alguna universitat veureu que és habitual en les postres. La tonyina, en segon lloc, que és una de les principals fonts de proteïnes d'alimentació, tant a l'Estat com a Europa, és el tercer peix més consumit al món. Europa és el primer, és el 70% de les conserves que trobem en entrepans, en amanides. No us diré coses òbvies que ja coneixeu. I el sucre, finalment, que és un producte que pot semblar més senzill, que podem trobar els sucrets al cafè, però que al final, en quant a nivell de la indústria, és molt més complex en el sentit que es pot fer servir no només per alimentació directa, sinó sobretot processada. La gran major part d'aliments que trobem als supermercats tenen sucre, i per la fabricació d'agrocombustibles com l'etanol. No entrarem ara en el detall sobre això. De fet, aquí ens centrarem en la part alimentària. Perquè un altre dels motius que hem fet, que ens ha portat a escollir aquests 3 aliments, és que tots 3 ja partíem de la base d'estudis que demostraven violacions de drets humans i ambientals. O sigui, en el cas del plàtan, nosaltres mateixes des de setembre vam publicar fa poc un estudi que parla de violacions de drets humans a la costa pacífica de Guatemala, sobre cultius de plàtan i palma d'oli. Greenpeace té uns estudis molt bons, el Largo Viaje de l'Atún. Us animo a que els consulteu, que ja parlen dels impactes sobretot en la pesca de la tonyina. I del sucre, evidentment, n'hi ha uns quants que parlen sobretot de les plantacions de sucre. Aviam. No sé per què no puc passar ara. Passem al plàtan. Ens centrarem en cadascun dels 3 productes. Sí que voldria comentar que aplicar la ISO 26000 a nivell de matèries fonamentals, us fareu càrrec que a nivell de producte no és tan evident perquè la ISO està pensada sobretot per organitzacions. Per tant, el que hem fet és centrar-nos en el factor país. Quin és el principal país que proveeix el consum de Barcelona i específicament a les universitats, dins d'un alt marge de probabilitat, aquest producte. Llavors, ara hi arribarem. Parlant del plàtan, el plàtan és una commodity. Què vol dir una commodity en argot econòmic? Bàsicament, una commodity és un producte que només es distingeix pel preu, és a dir, que no li podem afegir altres valors que el mercat consideri vàlids. Per tant, el factor preu determina el mercat d'aquest producte. El plàtan és un d'ells. Veureu que és un comú en els 3. Trobem un mercat que està dominat sobretot per grans cadenes de supermercats europees, específicament angleses, alemanyes i franceses, sobretot. Metro, Lidl, Aldi, moltes ja les coneixeu, Carrefour, que escenifiquen guerres de preus, la competència en la venda al detall. I
diguéssim que tot això és com una escala de pressió que comença amb el preu a la venda al detall, que es trasllada en les empreses proveïdores d'aquestes grans cadenes de supermercat, que tenen grans grups de compra, i que finalment acaba arribant a la pressió dels productors o productores de plàtan. Sí que és cert que en el cas del plàtan, a més, específicament, hi ha tota una sèrie de multinacionals. El plàtan és un producte d'origen, un dels primers productes d'origen colonial, sobretot a Amèrica Llatina, en grans latifundis, i és un producte que bàsicament van començar a produir, a controlar i a exportar empreses nord-americanes. Totes aquestes que veieu aquí, Dole, Del Monte, Chiquita, totes aquestes són de capital dels Estats Units. He marcat a negreta Dole i Del Monte perquè són les que principalment operen a Europa, amb més gran quota de mercat, d'acord? Simplement perquè enteneu que hi ha tota una línia que aquestes empreses, des de l'inici de la producció del plàtan, històricament, han controlat des de la producció fins a la venda final, d'acord? Als supermercats o a les botigues, on sigui. En el cas de Barcelona, tot i que hi ha el plàtan de Canàries, que té un marge comercial ampli, ja veieu que és prop del 50%, tot i així, la gran majoria, això són dades de Mercabarna, és plàtan importat de Centre i Sud-amèrica. Quin és el principal país d'importació de plàtan? L'Equador. Per això, en l'anàlisi de risc de producte hem escollit l'Equador, ara ho veureu. Aquí simplement us he posat un gràfic perquè veieu un tema que no he explicat, que és que totes aquestes empreses americanes, nord-americanes, Chiquita, Del Monte, Dole, Pipes, Novo, han anat perdent quota de mercat, com veieu, aquí on veieu Others, que el 2002 era un 30%, aquí és on entren les cadenes de supermercats, tant europees com nord-americanes. El 2013 veieu com ha canviat el volum de quota, d'un 30 a un 56%. No tenim dades més recents, però la tendència és en augment. Per tant, això acaba parlant de que qui principalment té el poder d'incidència sobre el preu en el plàtan són aquestes grans cadenes de supermercats. D'acord? El que dèiem, origen del plàtan majoritari que es ven a Barcelona, a Catalunya i segurament a l'Estat, l'Equador. Atenent a... Aquí tenim... Hem fet un exercici per tots tres productes, que és bàsicament... Sí que hi ha molts estudis més qualitatius o més de cas sobre pràctiques, sobre vulneracions de drets a l'Equador i altres llocs en la producció de plàtan, però el valor diferencial que hem volgut introduir en aquest estudi són dades quantitatives, indicadors, que es creuen una mica en les matèries fonamentals de l'EISO. No entraré en molts detalls de dades, si al final teniu preguntes concretes sobre dades, cap problema de respondre-les, però una mica la idea ha sigut que en cada una d'aquestes matèries hem fet una cerca de dades quantitatives i qualitatives per acabar en aquestes conclusions que posem de nivell de risc per consum. Llavors, sempre en un factor país, a la governança estem parlant l'Equador d'un país amb uns alts índexs de corrupció, tot això, aquesta és una dada de Transparència Internacional que parla l'Equador està en una puntuació de 39 sobre 100 quan 100 és lliure de corrupció i, per exemple, perquè us feu una idea, l'estat espanyol és 62 sobre 100. Per tant, estem parlant de nivells de corrupció relativament elevats que transcendeixen a l'àmbit polític i arriba a l'empresarial. En el cas de la presa de decisions de les persones treballadores, en aquest cas valorat a través dels comitès d'empresa, concloem que el 90% no té accés a aquests comitès d'empresa. A part, a l'Equador hi ha una taxa d'informalitat laboral a nivell de població activa d'un 76%. Per tant, podeu veure que ja comencem a veure que el tema laboral és bastant transversal, en aquest cas, a totes les matèries fonamentals. Drets humans, el risc de violència masclista a les províncies bananeres està entre un 70 i un 76%, per una mitjana del país del 64%,
a Espanya és un 50, perquè us feu una idea. Això és violència masclista total, qualsevol tipus de violència. Hi ha informes que parlen de relacions de l'alcoholisme en aquestes zones, relacionat amb la precarietat laboral i que tot això acaba influenciant en l'augment de la violència, no només violència masclista, sinó violència en general. A pràctiques laborals ens trobem amb un sector, amb una representació sindical que no arriba a l'1%, sobre un 3% del total del país. Per tant, veiem que és molt baixa. A Espanya, perquè us feu una idea, és un 14%. Els salaris, els registrats oficialment, estem parlant que no arriben a un 81% de l'ingrés mínim vital. Per tant, estem en salaris molt precaris. El medi ambient sí que és cert que aquí la dada que hem trobat sorprèn, a nivell d'impacte de CO2 és relativament baix en la cadena de producció i distribució del plàtan. Per què? Doncs bàsicament perquè les plantacions al final tenen uns nivells d'absorció de CO2 bastant elevats i això llavors relativament compensa les emissions de la indústria. Sí que, en canvi, té un molt elevat consum de recursos hídrics, d'esgotament de recursos hídrics. Més que de consum, és que és un consum que no es renova. Molt més elevat, per exemple, que altres productes com el tomàquet o la canya de sucre. Respecte a les pràctiques justes d'operació, trobem casos d'acaparament de terra, la mitjana d'ingressos dels productors, sobretot dels petits productors, petites productores, és un 77%, per tant, tampoc arriba a l'ingrés mínim vital. Aquí és interessant, aspectes de consumidors. Hi ha tot un informe de comerç exterior del govern equatorià que diu que hi ha un 65% de les hectàrees conreades de plàtan que estan certificades, però aquí sí que hauríem de distingir, ja ho mirarem més endavant, entre segells de comerç just i segells de la pròpia indústria o segells d'empreses privades. Llavors, si ens atenem únicament a comerç just, estem parlant d'un 6%, que és Fair Trade, bàsicament, el segell. La resta són Global Gap i Rainforest Alliance, que agafen la resta, pràcticament l'altre 60% de les certificacions. No entrarem a parlar de com de fiables o no són aquestes certificacions, però en tant que tant SATEM com opcions estem en la línia del comerç just, entenem que Fair Trade és el que representa aquí el comerç just. Què més? Participació activa i desenvolupament de la comunitat. En el cas del plàtan, més de la meitat de les persones de les comunitats de les plantacions no tenen accés a assistència sanitària de cap tipus. Això és un tema ja més a nivell estatal, no només en aquestes províncies. És quelcom bastant generalitzat. Hi ha tot un tema d'ús demostrat d'herbicides, sobretot, o d'altres productes químics, com el glifosat o el DDT, per exemple, que està prohibit a la Unió Europea, que s'han demostrat que són cancerígens o que afecten a temes coronaris o altres tipus de malalties. Aquí sí que volem explicar que el plàtan de Canàries, per exemple, que dins de la legislació de la UE, que és bastant més restrictiva, sí que respecta en principi el no ús d'aquests herbicides, però fa poc, i parlem d'ara, del 2020, la Unió Europea ha prohibit l'ús d'un altre químic que es diu no sé llegir bé, clorifofinós, alguna cosa així. Bàsicament s'ha demostrat que també és cancerigen i s'havia estat usant tranquil·lament en l'agricultura, no només en el plàtan, també en les taronges, també en altres productes. S'acaba de prohibir. Canàries és la primera comunitat dins de l'Estat en ús d'aquests químics. Què més? D'acord, saltem a la tonyina. A la tonyina hem de diferenciar dues fases en la cadena de proveïment. La primera seria la pesca, la producció, diguéssim, i la segona seria la transformació. La tonyina és un producte que bàsicament
és també una commodity, és a dir, també fluctua molt el mercat en base al preu. És un oligopsoni, és a dir, hi ha pocs compradors i molts venedors, diversos. I al final, què ens trobem? Doncs que són grans marques, sobretot americanes, tailandeses i europees, que dominen el mercat internacional. En el cas d'Europa, les empreses són sobretot de l'estat espanyol i alguna italiana. De fet, aquí ho veieu, aquí us ho he posat. Hi ha Gealsa Rianxeira, Sàlica i Bolton Foods, que controlen la meitat del mercat. A Espanya és pràcticament un oligopoli d'empreses de l'Estat, entre gallegues i basques, la majoria d'elles. El primer productor mundial de tonyina en les dues fases, tant en la pesca com sobretot el primer productor mundial en la transformació de tonyina i enllaunament és Tailàndia, però les llaunes... Ara se m'ha saltat això. No sé per què. Perdoneu. Algú m'ha passat. Perdoneu, No se m'està movent. Vale. Se m'ha saltat, no sé per què. Vale, perdoneu. Deia que el primer productor mundial, el primer enllaunador i transformador és Tailàndia, però aquí no hi arriba el producte tailandès, les marques com Starkist o Bumblebee, empreses que no sonen a res perquè aquí no arriben, precisament perquè el que dèiem, perquè el mercat de l'Estat és bàsicament dominat per empreses d'aquí. Què passa amb les empreses d'aquí? Doncs bàsicament que compren, hi ha un tema del proveïment de la pesca, en tipus de mètodes de pesca que existeixen. Es parla de la pesca d'encerclament o de cerco en castellano i la pesca de palangre, que informes d'altres entitats ambientalistes parlen que són bàsicament els principals motius pels que desapareixen altres espècies i moltes espècies de la tonyina estan amenaçades. Jo no sé, companyes tècniques, però se m'estan anant les diapositives un altre cop. No sé si algú més té control. Bernat, potser? Bé, un altre cop. Bàsicament anirem a la fase de la pesca. La gran major part de la pesca es fa en l'oceà Pacífic. Aquí la Unió Europea té acords amb molts països. Hi ha tota una sèrie d'acords a nivell de zones econòmiques d'exclusió, que són els mars nacionals de cada país. Llavors, la Unió Europea té acords preferents amb aigües de molts països asiàtics. Per tant, es garanteix un accés bastant ampli a recursos pesquers. Un tema important és el tema de la sobrepesca. Es calcula que la Unió Europea s'autoabasteix en un 38% de productes pesquers, per tant, la resta és d'importació. I això va en augment. Per tant, a nivell de governança, la Unió Europea, que a més sanciona països per pràctiques il·legals de pesca, com casos com Tailàndia o Equador mateix, ha sigut també denunciada al seu torn per compra de banderes d'altres països, per sobrepassar quotes de pesca, per abusar en cert nivell en aquest tipus de tractats, etc. A nivell de drets humans està àmpliament demostrat, sobretot en la zona del Pacífic, que hi ha treball forçat, hi ha esclavatge, és a dir, hi ha treball no remunerat, obligatori, amb unes condicions, en fi, parlem aquí d'insalubritat, es parla d'assassinats fins i tot d'inspectors de pesca i de treballadores, abandonament de vaixells amb persones a alta mar o a ports sense poder desembarcar per temes diplomàtics, en fi, etcètera. Les pràctiques laborals, en el mateix sentit, jornades laborals excessives, tot això en la fase de la pesca.
la retribució molt per sota de l'ingrés mínim vital, amuntegament, violència, etc. El medi ambient, més enllà de arrasament de quotes de pesca, que hi ha espècies de tonyina en perill d'extinció i altres espècies de tortugues i d'altres animals marins que es veuen afectades per aquests tipus de tècniques de pesca. Tot i que s'està intentant controlar, encara queda molt per fer, hi ha molta manca d'observadors, hi ha molta pressió sobre els observadors internacionals, repeteixo el que hem dit abans, inclús casos d'assassinat. En fi, hi ha una sobrecapacitat en els bucs de pesca. Després, a nivell de pràctiques justes d'operació, parlem al final una mica del mateix que veiem al plàtan. Hi ha tot un tema de venda final, amb guerres de preus, amb posicionament de mercat i bàsicament és una pressió que es trasllada al llarg de tota la cadena. Les grans marques europees, en aquest cas, el que fan és pressionar els seus proveïdors, si és que no són elles les mateixes que pesquen, moltes vegades, però diguéssim que pressionen a preu en aquesta base. La base de la pesca és l'esglaó més baix de la producció en les treballadores i que són qui més paguen en les seves condicions. Al final, aquests marges de benefici que busquen les grans marques. D'acord. El que sí que cal dir aquí és interessant i animo a veure els informes que ha fet Greenpeace al respecte, sobretot el 2015, que va fer una anàlisi de marques molt exhaustiu, parlant de quines eren més transparents, quines menys. Sí que és destacable que des d'ençà fins ara les marques, sobretot de l'estat espanyol, sí que s'han posat les piles en oferir certs, a través de QRs i de més en la compra de llaunes, certes maneres com de poder observar la traçabilitat de la tonyina, l'origen de captura, sobretot, i l'espècie en alguns casos. Sí que és veritat que encara són sistemes molt rudimentaris que no ofereixen tota la informació, però com a mínim a nivell ambiental. Ara bé, no es parla en cap cas com a mínim en les consultades per part nostra, dels temes de violacions dels drets humans. D'acord? Sí, a més, hi ha totes les certificacions de la pròpia indústria, d'ENOR, després hi ha els segells com MSC, que també han tingut certes controvèrsies en quant a la seva aplicabilitat. MSC és un segell de pesca sostenible. Bé, bàsicament, finalment, en quant a participació activa i desenvolupament de la comunitat, sobretot s'han detectat molts casos de comunitats pescadores tant a Cambodja com a Tailàndia, en aquesta zona del Pacífic, que han hagut d'emigrar o que s'han quedat sense les seves fonts de subministrament bàsic alimentari perquè els vaixells tonyiners o pescadors en general arrasen amb els fons marins. D'acord. Però quin és, més enllà de la pesca, que és un tema, com hem dit, ja hi havia alguns estudis, el segon punt que volíem tocar i que creiem que és important tocar i que no s'estava tocant és el tema de la transformació. Què vol dir la transformació de la tonyina? Bàsicament, després de pescada, la tonyina que va destinada al consum en llauna s'envia a unes fàbriques, a unes maquiles a Amèrica Llatina, en el cas de les marques de tonyina espanyoles, sobretot, on es transforma, és a dir, on es talla, es treuen les impureses i es generen lloms de tonyina. Aquests lloms també es poden exportar després, però després passen normalment a la fase d'enllaunament. Què passa? Que la indústria de l'Estat el que fa generalment és externalitzar tot aquest procés industrial a fora, generalment a l'Equador, en el cas d'Espanya, però també a altres països, sobretot a Centroamèrica, Salvador, Honduras, etc. Què passa a l'Equador, que és el principal lloc, el principal país on es transforma? Doncs que hi ha els nivells de corrupció, com hem vist abans, perquè és un país que coincideix amb el plàtan,
La violència masclista en les províncies costaneres també és molt elevada, per sobre del 70%. Les pràctiques laborals, representativitat sindical, aquí no hem trobat dades sectorials, però sí que hem vist abans que el nivell de sindicació és un 3%, o sigui, és baix. Els sistemes de seguretat social també són molt baixos. De fet, la dada crec que era un 32% de la població equatoriana en general té accés a la seguretat social, per tant, pràcticament 70% no. Les emissions de CO2 són elevades, els consums d'aigua també, tot i que no tant. Hi ha una àmplia bretxa salarial. Aquest tema és interessant perquè hi ha una bretxa salarial elevada, hi ha una bretxa salarial que suposadament a l'estat espanyol és menor, però justament avui acaba de sortir un informe de comissions obreres que ho posa en dubte, precisament en la indústria de transformació de conserves de peix. Per tant, el risc de vulneració de drets és també elevat aquí. La presència de la tonyina en llauna, tot i que l'OMS estipula uns índexs i la tonyina té uns índexs moderats, sí que es parla que s'ha de tenir en compte i anar en compte les dones embarassades i amb els infants no consumir molta, perquè el mercuri té efectes greus sobre la salut en elevat consum. D'acord. Passem, si podem... No sé si podrem. Sí. El sucre. No sé com vaig de temps. Segur que mataran. El sucre. El tercer producte. El sucre, com dèiem abans, també és una commodity, és a dir, bàsicament es diferencia per preu. Aquí hi ha un tema per economistes que parla bàsicament d'especulació, o sigui, hi ha un mercat de futur sobre el consum del sucre. Molt complex, que fa fluctuar els preus d'una manera espectacular i que, per suposat, com en els altres dos productes, acaba afectant sobretot en el sector de la producció a les persones que treballen en el seu cultiu. Hi ha dos mercats, el mercat del sucre de Nova York i el de Londres, on s'especula, i aquí sí que hem de comptar amb el gran poder de compra de les multinacionals alimentàries mundials, les que s'anomenen ABCDs. Aquí veieu les sigles que corresponen a les empreses. I són empreses, bàsicament, que compren i venen i especulen amb el comerç de sucre a alt nivell. És un mercat prim, el mercat del sucre, és a dir, des d'Europa hi ha poques empreses que controlen la venda del sucre. També en l'origen hi ha poques empreses que exporten. Hi ha un tema a Europa que és bàsicament que el 2006 va haver una denúncia a la OMC per part de Brasil, Tailàndia i altres països que no recordo, en què denunciaven totes les polítiques proteccionistes europees envers els productors de sucre. A Europa sempre s'ha produït sucre històricament amb origen de la remolatxa. Aquí a l'estat, sobretot a la zona de Castella i Lleó o Andalusia. Fins al punt que a principis del 2000 Europa s'autoabastia pràcticament al 100% de sucre, amb origen de remolatxa. Què passa? Hi ha aquesta denúncia perquè hi ha un proteccionisme, perquè hi ha una sèrie de lògiques internes a través de la PAC a la Unió Europea que protegeixen el camperol aquí, la camperola, i el 2006 l'OMC falla en contra de la Unió Europea. Per tant, es veu obligada a modificar la PAC i a obrir el mercat del sucre. Què passa? Que, evidentment, a partir d'aquell moment, el mercat s'obre i comença a entrar, sobretot, sucre de canya d'importació de diferents països. Sí que en paral·lel al que fa la Unió Europea genera una sèrie d'acords comercials preferencials, el que es diuen EPAs, Economic Partnership Agreements, amb diferents països, sobretot països africans i del Carib,
Suazilàndia, el Pacífic també, les illes Fiji. I bàsicament el que fa és assegurar la compra total de la producció de sucre d'aquests països. Què passa? Que són països petits, són països... Al final, si veiem les estadístiques que no les he posades del principal origen del sucre europeu, doncs un any és Suazilàndia, l'any següent és Fiji, va alternant. El que sempre està allà és Brasil, és el Brasil. I al final és l'estat que hem volgut analitzar en quant a risc de consum. Aquí veieu una miqueta el sucre de canya, que és una mica el que ara estem començant a... Començant no, ja fa uns anys que estem tenint a Europa. Hi ha dos tipus, a grans trets, dos tipus de sucre de canya. Un, que és el que es dedica, que és el de les grans plantacions, que es dedica a transformar-se, a refinar-se i a vendre's tant com per fer etanol, combustible, com per al consum alimentari. Hi ha un altre, sobretot d'origen colombià, que és el sucre no refinat, que és una producció molt més artesanal, amb trepitges, que es diuen, que acaben generant la panela. Això és una mica perquè veieu, a vegades preguntàvem fa poc, quina diferència hi ha entre la panela i el sucre morè. Moltes vegades el sucre morè és sucre tintat procedent de sucre refinat, de canya o de remolatge. D'acord. Llavors, en quant al Brasil específicament, és un país amb uns nivells de corrupció elevadíssims. Estem parlant abans parlàvem de la puntuació de Transparency International, quan més proper a zero, més corrupte. El Brasil està a 35 sobre 100 i altres productors europeus, doncs a Espanya, ho hem comentat abans, 62, a Alemanya 80 sobre 100. A més, és un dels països considerat com a pitjors laboralment parlant del món per l'ITUC, pel Global Rights Index, amb un 5, que és la màxima puntuació. En quant a drets humans, estem parlant de conflictes a nivell de desaparició de tribus o de comunitats, el famós moviment del sense terra. No només per la indústria del sucre, evidentment, en general per l'agroindústria, per la minera, per les indústries extractives, però hi ha un impacte també de la indústria del sucre. Estem parlant de 90 tribus desaparegudes en els últims 30 anys. Hi ha un nivell de violència masclista també endèmic a les províncies sucreres, estats sucrers brasilers. El percentatge a São Paulo, per exemple, mor una dona cada 2 dies. A nivell de feminicidis dona un percentatge molt més elevat que la resta del país i que els altres països llatinoamericans. Estem parlant d'uns 60.000 nens que treballen en aquest estat també en la indústria sucrera. Hi ha altres països que també, productors de sucre com Tailàndia, 177.000 nens i nenes treballant. Vull dir que és un tema present en general a la indústria. En quant a pràctiques laborals, el nivell de representació sindical, en aquest cas, també és baix, però no és tan baix com, per exemple, l'estat espanyol, que és un 14%, el Brasil és un 19%. A França, sorprenentment, és un 7,9%. Tot això parlant de països productors de sucre, de diferents orígens, remolatge o sucre de canya, és per fer la comparació. El treball forçat també existeix. Hi ha una puntuació del Global Slavery Index que parla de 6 sobre 10 de treball forçat. Medi ambient, estem parlant que aquí també una mica com el plàtan. El tema de les plantacions fa en general baixar el pes de les emissions de CO2 per als nivells d'absorció de la canya de sucre, tot i que també té uns elevats índexs de consum hídric. Tenim conflictes per acaparament de terres, la bretxa de gènere també aquí és molt important.
En quant al sucre certificat com a comerç just, aquí, segons dades de la Coordinadora Estatal de Comerç Just de l'estat espanyol, de les proveïdores de sucre de comerç just, no n'hi ha cap que sigui del Brasil. La majoria són del Paraguai, d'Equador o d'altres països. I com en el cas del plàtan, també estem parlant d'un elevat índex de càncer i d'altres malalties per ús d'agroquímics com els que hem comentat abans. D'acord? I ja em callo, que segurament m'he passat de temps, perquè no ho he estat mirant molt. Mira, no, vaig bé. I dono la paraula a l'Amanda, que és la companya que està fent el... Te la passo, Amanda. Moltes gràcies, Jorge. I moltes gràcies, Ondits. Espereu que sol·licito el control remot. Bueno, jo, la veritat és que no m'he donat massa feina gestionant el xat, aleshores sí que us animaria, mentre ara, molt breument, us presento globalment les conclusions de l'estudi, animeu-vos a escriure totes aquelles preguntes, dubtes o comentaris que tingueu. Si no arribem a temps a respondre'ls en la sessió d'avui, ens comprometem a fer-vos arribar la resposta. Per tant, animeu-vos, que no passa res, no mosseguem per fet que escriu preguntes, al contrari. Aleshores, bueno, jo molt breument, perquè el que ens interessa és que puguem poder respondre a les vostres inquietuds, el que faré serà presentar-vos una mica, en termes molt generals, les conclusions principals de l'estudi. El Jorge i l'Ondits us han explicat en detall alguns dels aspectes i també han introduït algunes de les conclusions. Aleshores, el que sí que volíem fer era fer com un recull, ja que els temes que s'han tractat són molt amplis, són complexes i, per tant, de vegades és difícil veure els aprenentatges que es deriven, que al final és la part més important de fer aquest tipus d'estudis. Tinc el control. Ara, perfecte. Aleshores, la primera part té a veure amb les limitacions de l'estudi. Com qualsevol estudi que es du a terme sempre té limitacions i és important que les compartim amb vosaltres. Pel que fa a la metodologia aplicada i a l'enfocament, l'Ondits hi ha fet un agraïment molt important a totes les universitats que hi han participat directament. Sense aquesta participació, aquests estudis en realitat acaben sent una mica naïfs en el sentit de que abandonen o ometen la part pràctica i la realitat pràctica a la que es troben les unitats promotores, ja siguin universitats públiques o administració pública en general. Per tant, agraïm de nou enormement aquesta participació i animem i convidem en general a tothom, especialment unitats promotores de l'administració pública i empreses adjudicatàries que siguin proveïdores d'administració pública, a continuar treballant per obrir-se, per obrir-se a peticions com la nostra i a moltes altres peticions que estem convençudes que incrementaran. Aleshores, no hem pogut parlar amb totes les universitats, i això és una limitació al nostre estudi, i no hem pogut parlar amb cap empresa adjudicatària, la qual és de nou una limitació important del nostre estudi. Al final, sabem que els productes que hem analitzat estan en els menús servits per les universitats i una mica per un tema d'inferència estadística hem pogut fer aquest vincle. Però hagués estat ideal, i és el que buscàvem, poder parlar amb les empreses adjudicatàries i poder confirmar quin és el tipus de productes que s'estan servint efectivament en aquests restaurants universitaris. Per tant, aquesta és una limitació molt important i pensem que és un aspecte clau que després us el tornarem a repetir en la part d'aprenentatges transversals. Hem de seguir treballant per incrementar la transparència per obrir els processos de contractació pública i per obrir els sistemes de seguiment i d'avaluació en l'àmbit ambiental, social i de bon govern de les cadenes de subministrament implicades.
Al final és el que deia el Jorge, no? Aquesta opacitat l'únic que fa és dificultar-nos, no? La feina quan volem dur a terme aquest tipus d'anàlisi d'impactes. Al final aquest anàlisi d'impactes el que persegueix com a objectiu principal és una millora en la gestió dels processos, no? I sobretot la reducció d'aquests impactes negatius. Per tant, no? Si no aconseguim tenir informació vinculada a aquests impactes que es produeixen, no els podrem gestionar. Vinculat a això, una altra de les limitacions del nostre estudi, de molts estudis que es duen a terme en aquest àmbit, és la manca, no? de sistemes que de manera sistematitzada recopilin les dades de mesura d'impacte. I això succeeix especialment en l'àmbit no financer, no? O ambiental, social i de bon govern. Per tant, nosaltres, i aquí la feina de Jorge ha estat especialment rellevant, no? En procurar definir alguns indicadors específics per cadascuna de les matèries fonamentals. La 26.000 no ens diu indicadors, sí que ens explica on podem trobar indicadors, no? La bateria d'indicadors és molt diversa, però no està homogenitzada, és a dir, no existeixen sistemes estadístics globals que ens permetin, no? Dur a terme aquest tipus d'anàlisis d'una forma especialment estandarditzada. Per tant, nosaltres hem trobat la manera, no? Dins d'aquesta complexitat i de superar aquesta limitació, però sabem que vull dir, això no es pot fer o no es pot intentar fer des d'un estudi com aquest, sinó que ha de traslladar-se, no? A l'àmbit estadístic oficial. I finalment, no, el que una mica pensem, això ja no és tant una limitació a l'estudi com un missatge que sí que volem compartir amb totes vosaltres, és que malgrat la realitat que hem intentat gestionar o comunicar o analitzar en aquest estudi és molt complexa, es pot fer. D'acord? Per tant, al final el que volem compartir és que malgrat estem tractant amb un tema que quan comences a rascar, no, cada vegada es va fent més gran i més gran i més gran, l'aplicació de metodologies estandarditzades com la de la 26.000, tot i que no sigui potser perfecta ni meravellosa, no, el fet que sigui un marc internacional ens permet dur a terme aquest tipus d'anàlisis. Per tant, fer aquest tipus d'anàlisis és possible. És complex i no és fàcil, però es pot fer i cal dur-lo a terme. Aleshores, en l'àmbit de la compra i la contractació pública, sobretot l'Endits ja les ha anat introduint, però sí que volem fer especial èmfasi en el fet que, degut a que són contractes de llarga durada, la llei de contractes del sector públic i la seva incidència encara és difícil avaluar-ho, perquè alguns dels contractes que hem analitzat van ser formalitzats abans de l'aprovació d'aquesta llei i el que no ens ha ajudat gens, no, és l'efecte de la pandèmia sobre aquest tipus de contractes. Per tant, agafar una mica amb cura, no? I el dir, encara no podem veure els efectes d'aquest nou marc normatiu. El que sí que, per contra, també volíem compartir amb vosaltres és que, malgrat la llei facilita la incorporació d'alguns aspectes, no és determinant i així és el que s'ha posat de manifest sobretot en un dels casos analitzats i és que van dur a terme unes pràctiques innovadores abans que s'aprovés la llei de contractes. De nou, repetir que és una conclusió que ja hem compartit en altres estudis i que és una conclusió que no deixa d'aparèixer, no? És el tema del seguiment de l'execució. Nosaltres, evidentment, ens centrem en els aspectes ambientals, socials i de bon govern, però la realitat és que manca un sistema de seguiment de l'execució dels contractes públics que estigui sistematitzat i que sigui formal. Aquest aspecte és fonamental per poder mesurar realment els impactes vinculats tant a la inclusió de clàusules com dels propis serveis que s'estan executant. Aleshores, això no és únic i exclusivament nostre, ni és un tema català, ni és un tema espanyol, és un tema que succeeix a tota Europa. Per tant, és un tema que ja fa temps que l'estem repetint, que des de tots els àmbits de professionalització de la contractació pública es repeteix i nosaltres tornem a fer incidència. Cal començar a gestionar això, és a dir, especialment pel que fa referència al nostre àmbit, de res serveix que incorporem clàusules, per exemple, de productes que hagin de ser de comerç just i després no duem a terme un seguiment de l'execució i assegurem que això s'estigui complint.
Aleshores, una part molt interessant del bloc de compra i contractació pública també ha estat veure com es pot dur a terme, no? O com es pot aplicar innovació en l'àmbit de la contractació pública sense dur a terme grans projectes, no? I com es pot trobar aliances en entitats, no? Que no són les que tradicionalment executaven aquest tipus de serveis, com podem, no? Dur a terme una col·laboració amb aquest tipus d'entitats per respondre a models que hem observat que són canviants. Va ser molt interessant veure com l'àmbit de la restauració universitària havia canviat radicalment, especialment quan nosaltres comparàvem quan anàvem a la universitat, no? Amb el que succeeix ara realment ha canviat moltíssim, no? I això requeria un canvi de model de negoci associat, que les empreses que tradicionalment estaven executant aquests serveis no tenien, no, potser tants incentius per dur a terme. Establir aliances amb entitats, per exemple, en aquest cas, no? En el cas d'estudi de l'economia social, reservar un contracte d'aquest tipus, no? I començar a treballar de forma col·laborativa amb el sector que està duent a terme aquesta execució ha permès donar resposta a aquest canvi de model de negoci d'una manera molt més ràpida. Per tant, aquesta resiliència, no? Que de vegades el sector privat tradicional no té incentius per dur-la a terme, la podem trobar en altres tipus d'entitats. I això és molt interessant. I finalment, no? Constatar el que també és una conclusió que ja hem observat en altres estudis, no? I és el tema de la rellevància de la formació i el coneixement compartit. És a dir, de nou, no? La crida a que totes les unitats promotores comparteixin seus dubtes, les seves bones pràctiques, no? Realment aquest és el camí per fer un aprenentatge comú. Aquí ningú ho està fent tot perfecte, no? Ni ningú té la solució. És una solució que hem d'anar construint entre totes. I aquest treball en xarxa, el repetim, no? És vital. Aleshores, recentment l'altre dia es va fer, per exemple, difusió de tota una eina, no? que ha posat a disposició la Comissió Europea per tal de professionalitzar la compra i la contractació pública, no? Recursos per poder treballar cap aquí, no? I la incidència principal és en l'aspecte formatiu, en l'aspecte del coneixement compartit. Evidentment, això a la pràctica és molt difícil, no? Quan t'estan cremant els temes i has de treure una sèrie de plecs i no tens recursos, no? Per poder pensar, reflexionar i treballar en xarxa, sobre el paper està molt bé, no? Però aleshores una cosa no treu l'altra, és a dir, això fa falta, no? I per tant hem de trobar els espais per poder-ho dur a terme. A l'àmbit del Jorge, jo no sé com us ha deixat a vosaltres, a nosaltres ens va impactar moltíssim, no? Perquè quan comences a rascar, no? Dins d'aquestes cadenes de proveïment dels productes que habitualment consumim i que consumim tant a nivell individual com a nivell col·lectiu, realment et sorprens, no? I t'adones de la magnitud de la tragèdia, no? Que li diem. Aleshores, què és el que observem principalment, i el Jorge us ho ha explicat molt bé, és que les cadenes de subministrament vinculades als productes alimentaris, en aquest cas són 3 els que hem estudiat, però probablement sigui un tret característic de les cadenes de subministrament en general, de productes agroecològics, no? És que són unes cadenes de subministrament molt grans i amb una complexitat molt elevada. Aleshores, això, quin és el principal problema que tenim? És que quan intentem, no? Preguntar consideracions de traçabilitat, d'impactes, no? De qui concretament està implicat, perquè el que volem és assegurar, no? Que es compleixen uns mínims en tota la cadena de subministrament, de vegades ni els propis distribuïdors són capaços de respondre, no? Aleshores, això vinculat al primer punt que us dèiem abans, no ajuda ni tan sols a que puguem arribar a veure, no? Quins són aquests principals impactes. Els efectes directes dels mercats cometen externalitats negatives. Aquí el que ens referim, no? Són els acords, per exemple, internacionals de comerç, no? El que ha explicat el Jorge al cas del sucre. Clar, si realment, no, s'eliminen les possibilitats que tenim de consumir productes de proximitat, no? Perquè hi ha una sèrie d'acords de comerç internacional que ometen aquestes externalitats no financeres, no? Que habitualment són negatives,
Aleshores se'ns farà molt difícil, no? Que via la inclusió de consideracions, ja siguin els plecs, no? En la nostra pròpia presa de decisions, puguem trobar alternatives de consum. Aleshores és el fet de dir siguem conscients de la rellevància d'aquests acords, no? I de com aquests acords acaben impactant sobre les nostres possibilitats. I això va vinculat al que diem de la capacitat real de presa de decisions. No? Aquí, sobretot, el que el Jorge us ha explicat una mica vinculat a les certificacions. Les certificacions tenen un paper molt important, però sí que hi ha dos temes claus. No? Un és el fet de que no totes són iguals, no totes tenen el mateix nivell de rigor tècnic ni d'exigència, no? I no totes porten vinculades uns sistemes d'auditories i seguiment del compliment dels requisits. No? Això en primer lloc. Imagineu-vos el que nosaltres haguem de fer un intensiu en certificacions, no? per poder incorporar-les en la pròpia presa de decisions. Però d'altra banda hem observat un tema molt interessant també i és la diferenciació, no? o una separació que ens preocupa entre certificacions eco, que li diem, no? I les certificacions FAIR, és a dir, la certificació dels impactes ambientals i dels impactes socials. Això s'està desenvolupant per separat, no? En molts casos, perquè és molt més fàcil dur a terme això per separat que no pas unificar-ho, però aleshores ens trobem, no? Davant del dilema que haguem d'optar per una o per una altra, no? És a dir, prioritzar uns impactes i la reducció d'aquests impactes negatius ambientals o socials. No? I finalment, no? La rellevància de la comunicació proactiva dels impactes d'aquests productes, és a dir, la rellevància d'això que us hem explicat, no? A l'hora de prendre aquestes decisions i d'actuar. Seguim pensant que de nou això és transparència i és comunicació i que és bàsic, no? Perquè puguem una mica contemplar que hi ha alternatives de consum. Finalment, i ja per no estendre'm més, com a aprenentatges transversals, perquè l'estudi té aquestes dues parts que us comentàvem, no? Però quan analitzes aquestes dues parts acabes observant una sèrie d'aprenentatges que són comuns. No ens repetirem el tema de transparència i informació, ja l'hem anat dient, però de nou fem un èmfasi que és rellevant. No? I sí que volíem compartir aquesta reflexió amb vosaltres, no? De dir, bueno, incloure clàusules ambientals i socials en els contractes públics és important i ho hem de fer. Tenir en compte aquests impactes, no? Quan nosaltres prenem decisions de consum individual és important i ho hem de fer, però també hem de tenir molt present que el consum, no? Té una capacitat limitada de transformació i que no és suficient. Aleshores, quan ens adonem d'això, el que veiem és que a banda d'incorporar aquestes clàusules, no? I a banda de tenir en compte aquests impactes quan prenem decisions, hem de començar, no? a dur a terme altres accions de pressió, no? I de lobby per modificar una sèrie de normatives que indirectament ens estan afectant. I aquí ens referim, no? El que explicava el Jorge, de tots els acords de comerç internacional, ens referim als mercats de futurs, no? Ens referim a altres coses que hem identificat que al final acaben incidint, no? En la nostra pròpia presa de decisions i en el producte que volem o que estem intentant consumir, no? Però que de vegades no ens adonem que hem de fer esforços i hem de fer activisme també i pressió en aquest àmbit. No? Després també repetir ja finalment el tema de la diferenciació dels productes en el mercat. És a dir, ara mateix, tant pel tema de les certificacions com pel tema que us comentàvem de que no existeix, no? Una estadística comuna, homogènia, estandarditzada, vinculada a aquests impactes, és molt difícil que puguem dissenyar i implementar sistemes que ens permetin incorporar això en la presa de decisions. Per tant, de forma paral·lela també hem de treballar perquè aquests sistemes es creïn i s'oficialitzin. Aquí hi ha una oportunitat molt gran, no? Al voltant del seguiment dels objectius i de les metes compromeses en els objectius de desenvolupament sostenible, no? Pel qual teòricament hem de generar sistemes estadístics de seguiment. Si això ho aconseguim fer, no? A nivell internacional, probablement aconseguirem tenir informació que ens permeti, no? Dur a terme aquesta presa de decisions o implementar sistemes de gestió enfocats a això, no? Que permetin reduir aquests impactes negatius. I perdoneu perquè m'he allargat una mica més del que tocava. Acabem aquí i us donem la paraula. Us donem la paraula a totes les participants. Aleshores,
Jo he recollit algunes preguntes inicials, però no en tenim masses. Sí, jo crec que jo havia fet algunes preguntes, però el Pep Espluga també de la UAB havia fet, i jo com que ja he parlat potser que ho faci ell primer, però a mi sí que m'agradaria fer una reflexió destinada una mica als compradors públics. Llavors, Pep, no sé si vols plantejar la teva pregunta així en públic o si vols començo jo i després... No sé si ho pots fer, Carla. Ah, vale. Bueno, doncs començo jo. Després ja, si voleu, llegim l'aportació que ha fet el Pep Espluga de la UAB. A veure, jo, primer, agrair moltíssim l'estudi, que m'agrada molt, i m'agrada molt fer servir l'anàlisi de la ISO 26000. Tot i que això, que també hi ha altres metodologies per fer anàlisis de riscos en drets humans a la cadena de subministrament que també aporten alguna d'això, però a mi m'agrada molt com ho fa, opcions i setem. Jo volia portar una miqueta, jo soc fan de l'Amanda, però volia portar una mica la contrària a l'Amanda Ortega amb el tema del consum, no tant amb el tema del consum individual, però sí amb el tema del consum per part de l'administració pública, no? Bé, per dir que això, que aquí a l'OCDE i a Espanya encara més, però la contractació pública, o sigui, no el pes de l'administració pública, sinó el que compra, representa un 15% del PIB, això del país, o sigui que sí que té un cert pes en la compra i que si totes les administracions públiques responguessin a la seva obligació de fer respectar els drets humans i fessin aquest seguiment, aquest contacte amb el mercat i tot això, crec que sí que hi haurien canvis. O sigui, realment aquí s'han parlat de molts temes globals, això dels acords de lliure canvi, d'EPAs, de Mercosur, etc. I completament això, i aquí també està implicada l'administració pública. Però a mi m'agradaria centrar-me en aquest apartat, que és el que inspirava l'estudi, que és la compra pública responsable per part de les administracions públiques, que les universitats és una administració pública. Ara, les reflexions que faré jo ara estan més pensades per l'Ajuntament, per l'Estat i tal, però la universitat també és una administració pública. Llavors, jo volia dir que, com s'ha vist, a través de les relacions de compra, les administracions poden estar, o de fet estan implicades en supergreus vulneracions de drets humans. Vull dir, la meva pregunta és, a veure, si tu una cosa que tu compres fent el loco o no fent el loco, perquè potser fins i tot tens la informació, saps, que a través d'aquella tonyina s'està matant a gent, per dir-ho. A part han fet un molt bon anàlisi de tot, dels impactes ambientals, socials, de desenvolupament del país, etc. Però vull dir que fins i tot hi ha assassinats, violència de gènere i tal. O sigui, la idea és quina responsabilitat legal o no legal tenen les administracions públiques cap a això, o sigui, fins a quin punt el tema de la diligència deguda als drets humans és una obligació per l'administració pública. Clar, jo entenc que existeix una base legal per dir que tant el dret internacional com el supranacional, regional i nacional exigeixen que l'Estat ha de protegir i respectar els drets humans. I les obligacions d'aquest estat entenc que s'estenen a la protecció dins de la cadena de valor. És igual, tant si és una obligació legal com si no ho és, està clar que l'Estat hauria de fer el màxim per protegir els drets humans i que no es pot desentendre de la seva cadena de subministrament. No pot dir, mira, això com que ho he contractat ja m'és igual. No, si tu encara que ho contractis continua sent la teva responsabilitat. O sigui, és una administració pública. Llavors, dit això, tal com en altres àmbits d'administració pública s'ha anat avançant molt amb aquestes obligacions, crec que queda bastant per fer de donar més recursos per tal de fer aquesta diligència deguda. O sigui, diligència deguda ve a dir que l'administració pública hauria de fer tot el possible per evitar el risc, o sigui, gestionar el risc de dany a persones o planeta, ja sigui amb prevenció, amb seguiment o amb reparació, un cop s'hagi fet el mal. O sigui que no podem fer dumping internacional o no ens podem desentendre. I per dir, és simplement
apel·lar a que les administracions haurien de ser conscients que han de posar més recursos per fer bé això. O sigui, que no cal que surti al diari una això, jo què sé, l'Ajuntament de Barcelona o la Universitat tal compra tal fent servir treball infantil, tal. Llavors, correm-hi tots a fer alguna cosa i a ficar un parxe, no? Sinó que hauria d'estar sistematitzat, no? Si no, l'administració pública ha de tenir-ho ben fet i destinar-hi diners. I només compartir-vos que estem treballant en diverses xarxes a nivell europeu i internacional i cada cop més això està dintre d'això i que hi ha països que sí que hi destinen més recursos, que fan més avaluacions de riscos. Igualment, a veure, solucionar-ho tot no ho solucionarem mai tot, però com si diguéssim, hem de fer uns quants passos per no dir que és que no hi fiquem ni un duro, ni una persona a mirar aquests riscos. No sé si m'explico. Llavors, bueno, i també apel·lar a aquesta responsabilitat i aquesta oportunitat del treball conjunt en xarxa, perquè si no fem treball en xarxa no farem res. O sigui, l'administració sola tampoc pot fer això. Doncs tant les universitats, que també poden fer recerca, com les entitats de la societat civil, com els sindicats també són internacionals, com les empreses també hi ha moltes empreses que estan treballant bé i que volen treballar millor. O sigui, tots s'ha de posar de la seva part i per això la importància del treball en xarxa. I ja està, jo també m'he passat, ho sento. El Pep, com que no tens micro, doncs mira, no t'han deixat parlar. No, però algú llegirà la seva explicació, no? Bueno, Carla, ara faré un incís, però no temps. Però el Pep comenta que seria bo organitzar un debat en el si de cada universitat al voltant dels resultats de l'estudi. Ens sembla una superidea, Pep. I, escolta, si vols ens posem en contacte després, perquè la veritat és que és clau que aconseguim fer això. I la idea és continuar amb la campanya en el futur. Sí, és a dir, ara hem fet aquest estudi, en breu el publicarem, ja us avisarem, d'acord? Quan sigui així, i la idea és que puguem, doncs, tots els aprenentatges que hem assolit, compartir-los i generar sensibilització i comunicació al voltant d'això. Aleshores, el que comentes, Carla, hi ha una realitat sobre el paper, no? O sigui, hi ha uns principis d'empresa i drets humans, hi ha uns objectius de desenvolupament sostenible i el que deixen molt clar és que un comprador, ja sigui públic o privat, individual o col·lectiu, és responsable dels impactes de la seva compra més enllà de les seves fronteres. Això està clar. I està a les portes l'aprovació de la norma de diligència deguda en l'àmbit europeu en matèria de drets humans. I tenim l'experiència del Regne Unit en el fet d'aprovar una llei ja fa uns quants anys d'analitzar l'esclavitud moderna en les cadenes de subministrament. Això està molt clar i ningú ho discuteix. Aquí la qüestió és que, per molt que l'administració pública, imagina't, que diguéssim, anem a posar tots els recursos que fan falta per fer diligència deguda en matèria de drets humans a tota la cadena de subministrament associada. El problema que hem observat és que quan te'n vas al sector privat, el sector privat això no ho té. Aleshores, per molt que tu ho vulguis fer, si el sector privat no ho té, no ho sap i ho desconeix, serà molt difícil per tu que arribis a controlar això. No, però si tu ho tens i comences a preguntar, ells ho muntaran, perquè ells els interessa continuar venent, tant a l'administració pública com al privat. Però és que, clar, si ni tu, que has de donar exemple com a administració pública, estàs ficant recursos per fer diligència deguda, com els hi pots demanar a una empresa que facin diligència deguda? Ara, hi ha algunes empreses que sí que comencen a fer diligència deguda, que passa que a vegades, o sigui, les vulneracions són tan grans que a vegades és papeleo. O sigui, a vegades són sèries, i a vegades és papeleo, és jo què sé, minerals en conflicte. Ui, doncs sí, et presentaran tots els papers que vulguis dient que jo no contribueixo a una guerra, però és mentida, no? Vull dir, els ordenadors que comprem continuen a guerra. Però jo el que volia dir és que només que tots fiquéssim unes quantes hores més, uns quants diners més per dedicar-nos a això, hi hauria un salt qualitatiu. Sí, però comencem pels bàsics, no? És a dir, si no estem fent un seguiment de l'execució... Clar, per això, el bàsic és que l'administració pública doni exemple. O sigui, si ni l'administració pública, que té uns recursos limitats, però els pot dedicar al que vulgui, i el primer que ho ha de dedicar és el respecte als drets humans, no? Després ve l'altre, o sigui... Sí, però és allò, no? És el dir, escolta, no? Anem construint a partir dels bàsics, i evidentment hem de començar a dir que això ja és important i que això ho volem saber. I d'aquí la força de la transparència. Evidentment, el volum de compra pública és molt elevat i, per tant, sabem que té capacitat tractora i té capacitat per generar aquests incentius de transformació.
no? Aleshores, el que sí que hem observat és que les cadenes de subministrament implicades són molt complexes, o el que ens ensenya el plàtan, no? Mai podrem autoabastir-nos de plàtan de Canàries per satisfer la demanda actual de plàtan. Aleshores, aquí o comencem a reduir, no, el consum del plàtan o aleshores hem de començar a treballar, no, pels països que estan, no, produint aquest plàtan que nosaltres volem consumir i que tenen uns marcs legals molt diferents. No? Bueno, o tenen uns marcs legals que estan bé però que no els respecten. I també, bueno, també això volia fer un clic al comerç just, no? Que realment el comerç just és una etiqueta que no només et parla del producte, sinó de l'impacte en la comunitat, no? Que fa realment, sí que tracta tots aquests temes que heu d'això, però suposa que s'ha de fer també seguiment de l'etiqueta del comerç just, perquè pot arribar a haver-hi un mini problema en algun d'això dins del comerç just, per suposat, però vull dir que ja és un marc super important que porta molts anys desenvolupant-se i que té tots aquests principis, no? Llavors, completament d'acord amb tu, i jo també penso això, que nosaltres, amb totes aquestes reflexions i també amb altres que fa l'administració pública, de la compra de proximitat, a vegades com per egoisme, no? Com per reactivar l'economia local i una mica desentendre's als altres. A veure, siguem realistes, és un món globalitzat, no ho podem fer tot des d'aquí, ni per tema físic, ni climàtic, ni el que sigui, ni per tema que tenim relacions. Llavors, o sigui, no abogar per no comprar res a fora, sinó per fer-ho de manera que ajudi al desenvolupament sostenible i a la defensa dels drets humans. Vull dir que no és un problema comprar fora si t'impliques en que no estiguis fent mal a fora. I vull dir, clar, el que és un problema és ara que ho comprem quasi tot a fora i a més no ho valorem. Però, perdona, el Jorge em sembla que volia parlar. Jo m'emociono. Sí, no sé si hi ha més preguntes o no, simplement com sembla que s'ha engegat un debat, per dir una mica la meva en el que esteu comentant. Jo opino en un sentit, vull dir, opino com l'Amanda en el sentit que evidentment que hi ha responsabilitat, el que deia escala de recursos, d'administració, etcètera, però cal enfocar molt que és un problema sistèmic. És un problema sistèmic que transcendeix a la producció original al país del sud global i que es trasllada al llarg de tota la cadena de subministrament, perquè nosaltres el que hem fet és el foc en l'anàlisi de riscos d'uns països amb uns volums d'exportació i d'importació aquí determinats. Però això, com bé ha dit l'Amanda, passa generalment en altres productes de la indústria agroalimentària global i en tots els estadis de la cadena. O sigui, no hem parat a parlar de les empreses intermediàries de la tonyina en la pesca, per exemple, que n'hi ha i que tenen un paper específic en aquesta vulneració de drets. Llavors, és un tema, al final pot semblar fins i tot demagògic, però és un tema sistèmic de la indústria agroalimentària i al final hi ha un punt, i jo també insisteixo molt aquí, com el que deia l'Amanda, en el tema de la reducció del consum, o sigui, plantejar-nos com podem reduir el consum, estem parlant de percentatges molt elevats de sobreconsum, o sigui que la tonyina és un 38% a Europa d'autosubministrament. La resta és importat. Necessitem menjar tanta tonyina? Aquesta és la pregunta. Necessitem menjar tant plàtan? El sucre el necessitem per tantes coses i necessitem sobretot que estigui lligat a un mercat absolutament especulatiu que juga amb els preus i que juga amb les condicions de vida de les persones productores? Aquí és el punt. Aquí hi ha línies d'incidència política a lobby europeu, segurament, i aquí hi ha línies d'administració local, per suposat, però hi ha molt de consciència de consum individual, I aquí era un dels punts també que recomanàvem a l'estudi, que és, ostres, i ara que hi ha gent d'universitats, tot el tema del consum de les alumnes, la informació sobre què estan consumint, al cap i a la fi, hi ha la responsabilitat individual en aquest consum. I quan fem canvis de lògiques de consum, canvia tot. Simplement això. Completament d'acord, Jordi. Jorge, la política alimentària de l'Ajuntament de Barcelona i la capitalitat mundial que es fa aquest any també està molt basada en això, amb la diversitat, amb molts d'aquests aspectes. La política pública no és només la política pública de contractació, també és la política pública de salut, la política pública d'economia social, la política pública d'agricultura, de desenvolupament territorial. Vull dir, tampoc cal menjar tant porc, digo jo, ni exportar-ne tant. Però que també hi ha temes que
que políticament o no políticament, no sé, per interessos són d'això. Jo també volia dir dues coses només, que durant tot aquest any continuarem fent debats i tal sobre aquest tema. Em sembla que amb veterinaris i també farem una presentació un altre cop del lobby de la carn, amb Grain farem aquest tema que us vaig explicar també de la soja i el porc, etc. Llavors, us anirem enviant informació, els contactes que tenim, no els contactes d'aquests, perquè entenc que vosaltres us heu apuntat a aquest seminari. I sí que volia, per últim, agafar aquesta reflexió que estava fent, crec, el Pep un altre cop, d'intentar-ho portar a la universitat, en el grup de treball de sostenibilitat de la CUP, ja que, dir-vos que, com a Ajuntament de Barcelona, i també segur la Generalitat i altres, hem treballat conjuntament amb les universitats temes tant d'ODS com de sostenibilitat, com de justícia global, etc. Llavors, a nosaltres ens interessa molt també continuar treballant més amb les universitats, perquè és imprescindible que treballem les administracions juntes. Ens sembla superinteressant aquesta proposta de presentar l'estudi al grup de treball de sostenibilitat de la CUP, a part que es pugui presentar a cada universitat, en públic més obert i tal. I en el de cooperació, i que nosaltres també quedem a disposició. Nosaltres no som els que hem elaborat l'estudi, li hem donat suport, però sí que ens agradaria estar implicades, perquè no hi ha només el tema de l'alimentació, també hi ha el tema que hem parlat altres cops, d'Electronics Watch, o sigui, els sectors que l'administració pública compra són diversos, són diversos, però molts cops són comuns, o sigui, tèxtil, electrònica, tal. També dir-vos que en tema de salut, que també hi ha menjadors, que també estem treballant, i a vegades en l'àmbit de la salut sí que estan com una mica els procediments una mica més lligats, i el seguiment i tot hem vist una miqueta més, i ara que tenen més diners ho acabaran de lligar una mica més, i doncs també nosaltres ens posem a disposició una mica per compartir i per portar aquests debats també a la universitat, que és un actor imprescindible. I llavors, no sé com ho farem, però el contacte del Pep Espluga sí que el tinc, i també dir-vos que vam fer el desembre del 2020 amb el grup de treball de compra pública responsable, que va iniciar CETEM fa molts anys i on hi participen moltes entitats i moltes administracions públiques. Aquest any vam fer una mica específic sobre universitats i vam plantejar diversos temes. Llavors, també recuperaríem aquesta línia de treball perquè ens sembla bàsic. I ens sembla bàsic això, tant treballar la coherència interna de les universitats com treballar el currículum dels futurs professionals, perquè això també, quan parlem que els problemes són... O sigui, els problemes semblen molt grans, que si Mercosur, que si tal, però tot també es treballa molt amb el tema educatiu. I ja està, perdoneu. Genial. Doncs aprofitem això com la teva cloenda, Carla, si et sembla bé. Companyes, si no hi ha res més, tanquem, que anem fora de temps. Sí? Doncs agrair-vos molt la participació, dir-vos això, que en breu farem públic l'estudi, probablement no serà avui, ja us avisarem, d'acord? I també la presentació, i que teniu el nostre contacte aquí, si us plau, sentir-vos lliures d'escriure'ns per continuar, d'acord? Gràcies a totes i que tingueu un bon dia. Gràcies, adeu.